amb la col·laboració de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades. Només a Catalunya es generen prop de 4 milions de tones anuals de residus domèstics. Més de la meitat van a parar al contenidor de la resta perquè no se separen selectivament. La generació i la gestió de residus, bàsicament, els problemes que aporten és a nivell de contaminació, ja sigui de sols, ja sigui contaminació atmosfèrica i la seva acumulació. Per això és necessari buscar estratègies que siguin ambientalment amigables, correctes, per tal de poder-les gestionar de la millor forma. La fracció orgànica pot esdevenir un recurs si rep un tractament que la valoritzi. Les principals solucions científiques per retornar-la a l'economia circular són la digestió anaeròbia i el compostatge. Sí que és cert que el procés de compostatge té el punt a favor que és més fàcilment descentralitzable. I això vol dir que d'una forma més senzilla és més fàcil que diferents comunitats en les quals aquest procés de compostatge pugui caure bé puguin adoptar eines per tal d'autogestionar-se aquests residus orgànics. Aquesta és la proposta que Ciència Ciutadana i Sostenibilitat en el territori de la B30 ha portat als centres educatius que han participat en el pilot sobre la gestió de residus orgànics. Hemos llevado el compostaje a las escuelas, ¿no? Hemos instalado unos compostadores en las escuelas y hemos hecho un proceso participativo de la comunidad educativa para que aprendan a compostar y para que puedan llevar la gestión diaria, semanal de un compostador. Pues tenim un hort i nosaltres volíem fer el compostatge, que és per fer com un abó per les plantes. Anàvem al menjador on mengem i les restes que havien les agafàvem, les posàvem a un contenidor, les pesàvem, després les portàvem, les posàvem al compost i li posaven una mica d'estructurant, que és com una fusta. Vam fer les 3 fases, la primera, la mesòfila, la termòfila i la fase de maduració. Hem anat veient les 3 fases que han sigut molt divertides, perquè va haver una que vam arribar a 65 graus i sortia fum. És bo per planeta Terra perquè aprofites les restes orgàniques i no les tirem a les escombraries i és més ecològic. Han après moltíssim i jo crec que els ha generat un impacte molt positiu, no només el participar i ser agents actius en el procés, sinó també de consciència, de reflexió de tot el que passa amb el menjar aquí a l'escola. Té un resultat molt observable. Hem pogut observar què passava, el tema aquest del circular, de dir, ens hem menjat això, però ara ho tractem, es descompon, forma part de la terra de l'hort i allà hi plantarem per tornar a menjar. I hem fet tot el cercle i hem pogut ser molt conscients d'aquesta roda. Penso que continuarem fent compost per dies. El projecte CCS B30 ha comptat amb la implicació de 2 grups de recerca procedents de l'Escola d'Enginyeria i de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ambdós equips han col·laborat a dissenyar el projecte que, a més del vessant educatiu, ha permès recollir dades sobre els patrons d'ús dels recursos als centres educatius, un repte científic existent. Hem vist amb algunes primeres dades, res conclusiu, que les emissions de gasos d'efecte hivernacle poden ser menors en aquests sistemes de compostatge comunitari. Però això seria una molt bona notícia, però obvi que encara ens queda feina per fer per poder-ho corroborar. De este proyecto han salido algunas oportunidades de ampliar el compostaje en escuelas que no estaba inicialmente pensado. Es decir, que este proyecto no se ha quedado solo en aquellos colegios que hemos podido financiar. Crec que és un projecte que hauria de ser de ciutat, perquè els nens puguin vincular-ho bé, i que hi hagi petits compostadors, van sortir aquestes propostes dels propis infants perquè vegin això, que al final això hauria d'estar com en tota la societat i que hi hauria de ser alguna cosa que incorporéssim totes les persones. És difícil, dintre
de la dinàmica de l'administració pública, perquè el dia a dia et menja. Però aquestes idees que van sortint les has de posar en llista i anar treballant-les. Implicar la gent i sobretot els més joves en la presa de decisions i en la recerca del medi ambient és fonamental per aconseguir realment canvis que afectin a la nostra societat i al nostre territori. Treballar amb criatures és molt innovador perquè el cervell d'una criatura, d'un jove, no està tan tancat com el d'un adult. Evidentment és molt divertit treballar amb criatures, però pot ser seriós a la vegada i pot tenir un valor molt, molt rellevant. De fet, nosaltres tenim molts resultats que avalen això.